cocos? Dos cocos de què? Del joc de la síndria, que vas ajuntant fruites. Ah, pensava que... Què estaves pensant, dolenta? Aquesta tia no s'entera ni del clima. Com la deixes entrar a casa teva? Soc com una NG, faig acogida sense sostres i sense neurones. Mireu, el Pol ha tornat a quedar amb la porca aquella. Quines ganes d'arruïnar-li la vida. Tia, tampoc és això. Si s'ho mereix, sempre va al darrere de tots. Ei, voleu que fiquem una mica de merder o què? Se t'està passant alguna cosa pel cap? Flipareu. Digue-m'ho ja, tia. Espera, que busco una cosa... Mireu, S'estan enrotllant, però si sortim al Pol. És una fàcil! a què us sembla? Sí, sí. Com ho has fet? És una aplicació d'aquestes, que canvies la imatge com tu vols. Espereu, no envio res encara. Conec la cafeteria. Crec que està al costat de casa meva. I podria arribar en 2 minuts. Per? Faig que me'ls trobo i els separo amb alguna excusa. Us truco i envieu els missatges. Bruixa, ets la pitjor. La pitjor diràs la millor. No us mogueu. Vaig a triomfar. Hola. Hola. Què tal? Bé, i tu? Sí, bé. Bueno, per què m'has fet venir aquí? Què vols? Que ets una persona que he estimat molt i no m'agradaria acabar-ho amb un mal record. Però tu què vols, al final? Doncs el que vull és arreglar les coses. Tens raó, vam trencar la relació per problemes de comunicació i suposo que podem aprendre dels errors i podem mantenir una amistat. Ja, però és que, Emma, els problemes de comunicació van passar perquè vaig començar a treballar i jo no podia adaptar l'horari a passar temps amb tu. I quan podíem quedar, tu sempre estàs pendent del mòbil. No, no tant. I tant, massa Insta i poca comunicació entre nosaltres. Mira, Emma, jo de veritat que crec que hauríem de tornar a ser el que érem i... No, para, Pol. Hem vingut aquí per reconciliar-nos, perquè vam acabar molt enfadats i això no està bé. Ja, si t'entenc, Emma, però és que de veritat que mai havia estimat una persona com t'ha estimat a tu. De veritat que em desperto i el primer que penso és en tu. Enyoro la teva presència. Enyoro veure que m'envies missatges. Enyoro tot de tu, Emma. No, Pol. On vas? Vaig al lavabo, ara torno. Ai, hola. Home, què fas aquí? Berenant. Venim de casa? Sí, és que m'agrada molt aquest lloc. Estàs amb el Pol? Després de tot el que ha dit de tu? Què ha dit a mi? Mira, no em vull ficar en problemes. No, ara m'ho dius, no havia començat. No, el Pol és el meu amic. Tia. No, tia, no. Mira, truca-li a Benic i ja et digui el que sigui. Bueno, però voldria mantenir tot en privacitat, D'acord. Per mi no et preocupis. Adeu. Adéu. Ja estan separats. Hola, Pol! Quina casualitat! Hola, Martina, què fas aquí? Doncs res, com m'havies dit que havies quedat aquí amb l'Emma, he pensat que em podria passar, ja que visc aquí mateix. Bueno, hem quedat, però... Bueno, que bastant distant tot, no ha passat res. Sí? Ostres, doncs crec que abans de decidir res hauries de veure una cosa. El què? No, són unes fotos que té la Jennifer. Truca-la i a veure què et diu. Jo em marxo. Adeu. Adeu.
què vols? Hola, Jenny. La foto. Calla. Que estàs amb algú? No, mentidera. Bueno, Que et igual, callis. deixa-ho. Que bueno, que bàsicament et truco perquè la Martina m'ha dit que tens unes fotos per ensenyar-me. No sé si ensenyar-te-la, potser et faig mal. Mal? Què dius? Ara sí que vull que me les ensenyis. Això és el que sembla? Ho sento, jo estava al davant. Li vaig presentar un amic quan encara sortíeu junts i es va enrotllar amb ell. Però tu de què vas? Tu, falsa? No m'esperava de tu. Aquí et quedes. Va, ciao. Tia, ets la pitjor. Ja veus. Però entenc una cosa. Jo he fet tot això perquè la Emma és la meva millor amiga i quan sortia amb aquell pringat no em feia ni cas. Ben fet. Però tu per què volies que trenquessin? Per què li has dit que es van enrotllar quan només van ser 2 petons quan es vas presentar? El Pol és el teu crush?